Si la vida fora un viatge en tren, València seria, sens dubte, la meva estació favorita. A ella vaig vindre d'estudiant i a ella he tornat per una promesa. Tornaré quan acabi la carrera i farem un documental a la ciutat. Li vaig dir a Vicent que, càmera en mà, està esperant el seu amic Archibald, tot un llicenciat en Història de l'Art per la prestigiosa Universitat de Boston. Com estàs? Estàs igual! I tu, però a soc? Arribava amb tanta il·lusió per retratar la ciutat en un documental que fins i tot no em va importar massa que només xafar terra, perder a l'equipatge i, ai, criatures, acabar a vestir-me de taronja fluorescent. Me cago. Continua sent el mateix trapatroles. Vinga, va, anem. Amunt, València, nano! Amunt! Amunt ahí! Cinc de la matinada no esperava que acabaren pels carrers de Ciutat Vella, tu davant i jo darrere, València banyada. Portal de la Vall Digna, part of the city walls during the 14th century when Peter the Ceremonial... Espera. Peter no, Pere, es diu Pere. Ja, però en anglès... No, ni en anglès ni en anglès. Pere de Ceremonial, així i en la Xina popular. Val? Here and in the popular China. The expulsion of the Moriscos... Para. Expulsió dels mariscos? Què expulsaren? El marisc, Una gamba expulsaren? Un llamanto? Vinga, va. Morisc. L'expulsió dels moriscs. Here in the Ciutat Vella... No. Vella. V, aquí. V. Eixe era Vicent, tan bon tio com talibà del bon parlar. Ell em va ensenyar l'idioma d'Ausias Marc amb els versos més preciosos. Menja fort i caga fort i no li tingues por a la mort. Menja fort i caga fort i no la... Molt bonico, ¿no? El que le enseñas a Guiri. Ah, gràcies per ajuda. Ajá. The Serrans Towers were the city wall northern gate. In the Middle Ages, it was closed at dusk, and those any travelers who did not get there on time had to stay that night outside the gates, outside the protection of the city. That's where the famous saying, stay under the moon of Valencia, comes from. Quedarse a la lluna de Valence. No. A Valence no, València. Ja, Vicent, si avui em dius alguna cosa més, agarra les meves coses i me'n torne a casa, ok? Va, perdona, no sé. Perfecte, trau-me uns planos dalt de les torres, per favor, come with me. Tancant. Arxi, baixa. Què? Què he dit ara malament? No. Si no estic Ho has parlant... fet molt bé, que ja sé, però és que el conserge que està a punt de tancar i que te vas a quedar així. Arxi, fes el favor que baixes. Que baixes, però no se'n vaig, No sé, espera un segon, és que... No. Sí, ja, però és que tinc... Escolta, que és que n'hi ha uno ahí dalt. Senyor, per favor. Que dic que es mata? Ei, no bote! No es tire! Agafa el telèfon i crida els bombers. Escolta, això no serà un FNAC movie, no? Un suïcida! I allà em vaig quedar, a la lluna de València. La ciutat ja no m'obria les seues portes. La gravació no havia començat com jo esperava i vos puc assegurar que la cosa no aniria molt millor. Ara em torne sense acabar el documental i amb la sensació de que tant als viatges com a la vida, fer-se massa expectatives és provocar el destí perquè es riga de tu.
Desconeixem els motius que han portat aquest jove d'aspecte estranger a voler suïcidar-se des d'un dels nostres monuments més emblemàtics. Fons de l'Ajuntament ens informen que encara no han trobat el responsable per accedir al recinte de Serrans, de manera que, per a aquest presumpte suïcida, pot ser una nit molt llarga. Esperem que la meravellosa visió de la lluna de València, la lluna de tots els valencians, li torne les ganes de viure. Jessica Belda, per a Canal de Neu. Torres de Serrans, València.